Hola, culés. Ha arribat el moment d'anunciar que aquesta serà la meva última temporada al Barça. Ha estat un camí inolvidable. Des de petit, quan venia a veure els partits o els seguia per la tele, sempre vaig somiar en poder jugar amb aquesta samarreta i en aquest estadi. Però la realitat ha superat tot el que vaig somiar. Qui m'havia de dir, quan vaig arribar sent juvenil, que podria viure 15 temporades al millor club del món? El club de la meva vida, del qual he estat, soc i seré aficionat, soci, jugador, capità i poder superar els 700 partits. Ha estat un honor, un somni, un orgull. Ho ha estat tot poder defensar i representar aquest escut durant tants anys. Però tot té un inici i un final. I encara que no hagi estat una decisió fàcil, crec que ja ha arribat el moment. Vull donar les gràcies a totes les persones que ha fet possible viure tot això des del primer dia fins al que serà l'últim. Treballadors del club, fisioterapeutes, doctors, botiller, delegats, comunicació, directius, presidents, entrenadors, staff, analistes, preparadors físics i, sobretot, els meus companys, amb els que hem compartit milers d'hores de convivència. Bromes, xerrades, entrenaments, partits, alegries, tristeses, celebracions, tot. Gràcies. També vull agrair als socis i aficionats de tot el món, que m'han donat el seu suport i la seva estima durant tot aquest temps. I com no, a la meva família, que sempre m'ha fet costat en els moments bons i en els no tan bons, fent aquest camí el més especial i sacrificant moltes coses per acompanyar-me i veure'm feliç. Moltes gràcies per tot i ens veiem aviat en els últims partits. Ser del Barça és el millor que hi ha.